Doncs comencem. Bon dia, benvingudes, benvinguts a la formació sobre com obrir nous canals de distribució a nivell nacional i internacional que hem organitzat des de Prodeca dins del pla de formació que tenim dirigit específicament a les empreses del sector de l'alimentació. Moltes gràcies per ser aquí amb nosaltres. Avui tenim per endavant dues hores amb David Calve, que és el director d'Òptimum, una consultora especialitzada en vendes. Ell ens explicarà els factors que hem de tenir en compte a l'hora d'aconseguir allò que suposo que tant us interessa a totes les empreses que esteu aquí amb nosaltres, que justament mirar d'obrir nous canals de distribució dels vostres productes. Abans de començar, us volia comentar que estem gravant aquesta sessió i que us enviarem el llibre. Perdoneu, a veure un segon. Ja vaig intentarem... amb el giro. Sí, va. Perdoneu, perquè avui és un dia especial per al nostre company Marc, que és el que normalment ens està ajudant, avui no pot ser amb nosaltres. Bueno, això, comentar-vos que s'està gravant la sessió i que us enviarem l'enllaç a la gravació juntament amb el PowerPoint del ponent. Precisament perquè s'està gravant, us demanaríem que tanguéssiu els vostres micros i també, si podeu, les vostres càmeres. Ves que bé, perquè no surti després la vostra la cara a la gravació. I també comentar-vos això, que tindrem 15 minuts per fer, 15 a 30 minuts per fer preguntes al final de la ponència de David Calve, que podeu fer a través d'aquest chat que teniu aquí dalt, amb aquesta bombolleta que teniu que posa chat. I dit això, ja dono pas a Ramon Sant Martí, que és el director gerent de Prodeca, que ens farà unes paraules de benvinguda. Ramon, quan vulguis. Molt bé, moltes gràcies, Eva, i molt bon dia a tothom. Faig una puneta, torno a recalcar el que apuntava l'Eva, com que això s'enregistra i fem anar aquesta eina mentre acabem de preparar-ne una altra i ho pengem a la pàgina web, sapigueu que si teniu la càmera activada us veurà tothom i per això l'Eva recomanava de parar la càmera, això, perquè quedarà penjat. Vull dir, el que considereu que vulgui, la recomanació que fem és allò, tanqueu les càmeres i llavors a l'hora del debat que es pugui compartir. Escolteu un breu apunt que anem dient. Nosaltres, Prodeca, som una empresa pública del Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural, ara, que treballem des del departament amb aquesta mirada de contribuir a les empreses, a ajudar a acompanyar les empreses del sector agroalimentari català, amb una frase molt sintètica, que no vol dir fàcil, que és a vendre més i millor. A vendre en l'àmbit internacional, però també en l'àmbit local, les estratègies de comercialització i internacionalització tenen moltes branques, molts aspectes com es parlarà avui, i nosaltres, a la mesura que podem, doncs, estem aquí per ajudar aquest sector. I com ho fem? Des de fires nacionals, internacionals, estem molt actius ara, per exemple, amb Alimentària, que és la setmana vinent, també hi ha el Barcelona Wine Week, també hi ha la Fura i Logística, és a dir, tota una quinzena, més de 15 fires internacionals, que això anem acompanyant empreses dels diferents subsectors. En missions, per exemple, la setmana que ve una delegació de Llatinoamèrica, també ve una delegació d'Estats Units, per al sector per alimentària i per la Barcelona Wine Week. Treballem en formats que diem Business Forum, trobades entre empreses catalanes i compradors de mercats estratègics. Això, arrel de la pandèmia, també ho hem obert una línia nova, que és a través del que diem els e-business, a través d'utilitzar les plataformes digitals, amb unes antenes, amb uns agents en els mercats de destí estratègic que ajudin, que complementin aquest suport comercial. Des de l'àrea de coneixement i estratègia de Prodeca estem fent també mapejos, treballs, estudis. Fa relativament poc, de fet, uns pocs dies, vàrem fer el Fòrum Catalan Food, on vàrem presentar un mapeig sobre precisament com l'origen del producte cada cop guanya, o l'origen, la proximitat, cada cop guanya més protagonisme per part dels consumidors a Catalunya a nivell global. Fem formacions com les d'avui, anirem fent tot d'activitats i, com sempre diem, allò, el servei, torno a dir, de les empreses del sector agroalimentari amb tot el que pugui ser vendre més i millor. La sessió d'avui és, com podeu veure en el títol, estratègies per obrir un nou canal de distribució.
Ja ha generat interès, em sembla que una més de centena d'empreses que us heu inscrit. Llavors, també, com que això ho pensem, té tot un seguit de visites que es van fent a posteriori i, per tant, és una línia que considerem molt interessant, molt escaient, que us aporta valor, i a disposar. I fet aquesta introducció, a donar pas al David Galve amb la seva intervenció i endavant, i que vagi molt bé. I com deia l'Eva, si us surten qüestions així, entenc, Eva, que s'ho poden anotar o posar en el xat i llavors hi haurà un temps per aclariments, comentaris, etc. Gràcies i molt bon dia. Gràcies, Ramon. Gràcies, Eva. Gràcies al Prodeca per convidar-nos a compartir aquesta sessió de treball que mantindrem aquest parell d'hores parlant dels canals de distribució. Permeteu-me que em presenti en primer lloc. Soc en David Galve, soc el director general d'una companyia que es diu Optimum Ventas. Som una companyia catalana que tenim abast a tot el territori estatal i a nivell internacional a partir de totes les companyies que prenen les decisions aquí en el nostre territori. La nostra activitat que desenvolupem a partir del nostre equip de consultors la desenvolupem amb 6 unitats de negoci, bàsicament. Vale? Tot allò que té a veure amb la transformació digital dels equips de vendes, doncs que aquí amb el Prodeca també hem estat parlant alguna vegada sobre aquesta àrea, temes formatius, temes d'intel·ligència de mercat i després temes més de gestió comercial pura i dura, no? Desenvolupament de canals de distribució, que és una de les nostres unitats de negoci principal, on treballem i donem servei als nostres clients. Òbviament, compartir amb vosaltres que amb aquesta setantena d'empreses doncs aquesta sessió de treball doncs és un repte doncs que espero poder donar-vos una visió de com podem desenvolupar els canals de distribució d'una manera efectiva. Òbviament, amb una hora i mitja, una hora i 40, perquè us deixarem aquest temps per preguntes, doncs és molt agosarat dir que a partir d'aquí sortirem amb la manera exacta de com fer que el vostre producte arribi en aquells mercats que vosaltres voleu abordar o teniu ganes d'abordar. El que sí us donarem serà tota una metodologia que us pot ajudar, com a mínim, a tindre aquesta visió de com fer-ho d'una manera més eficient, si no ho feu, o millorar aquelles persones que ja esteu treballant a través de canals de distribució, doncs fer-ho, possiblement podeu incorporar alguna millora. Bé, llavors, si us sembla, comencem, vale? I sí que m'agradaria, en la mida que puguem, doncs, intentar doncs, compartir amb vosaltres o fer-ho el més interactiu possible o el que ens permet el programari i la sessió virtual, que espero poder-les fer en presencial el més aviat possible quan donguin totes les autoritzacions sanitàries pertinents a tothom per poder compartir cara a cara amb els assistents aquestes sessions. Però jo sí que us demanaria que el xat, no, per posar-nos d'acord, no, és a dir, partint d'una visió el més comuna possible, em diguéssiu si, què és per vosaltres un distribuïdor, no? Què enteneu per un distribuïdor? A veure, si sóc capaç d'obrir el xat. Us animeu a explicar què és un distribuïdor per vosaltres? M'ho escriviu? Per accedir al xat, recordo que teniu aquesta bombolleta que posa xat a la part, entenc que a la part superior, que està ben localitzada. Jo no estic veient res, Eva. No us animeu. És que no esteu animats per dir-ho que és un distribuïdor, que enteneu per un distribuïdor? O tinc un problema tecnològic, jo? Jo m'apunto i ja començo a escriure. Ah, veig que ja sí que comencen a haver-hi comentaris. Ja començo a veure comentaris. Perfecte. Gràcies. El Quim diu, és algú que fa arribar els productes amb un client, un intermediari. Molt bé. Una empresa, el Marc, diu, una empresa que s'encarrega de vendre els nostres productes allà on no arribem els productors. Molt bé. Un intermediari entre el productor i el client. Una empresa de logística, una altra visió,
que aporta el teu producte des del punt de producció al comerç. Molt bé. És un partner que comercialitza els nostres productes. Molt bé. Una idea potent, la de partner, de fer un distribuïdor, un partner. Distribuïdor intermediari dels nostres productes al comerç. Molt bé. Alguna cosa més? S'ha parlat en positiu i ja està bé. Ja està bé, exacte. Sí, senyor. Molt bé, molt bé. És a dir, n'hi ha diferents visions, no?, de les vostres aportacions. ¿Vale? Primer, innovació en un intermediari, no hi ha dubte. És a dir, un distribuïdor és aquella empresa que està entre nosaltres com a productors o com a fabricants fins al nostre usuari final. No? És una empresa, no? Espera, tenim missatges nous. És a dir, és també un comissionista, correcte. Cert. És una persona, no?, doncs que ven els nostres productes. És a dir, també ho heu posat vosaltres, cert, coincideixo. Un partner, heu dit, no? És un partner. No tots els distribuïdors són partners, però sí que són. Alguns poden ser un partner. Un partner és una relació que ve més enllà de purament una intermediació, no? És a dir, que desenvolupa un negoci conjuntament amb nosaltres, no? Pot ser un partner, no? Un partner és aquell que n'hi ha. I, òbviament, és un comissionista, òbviament, perquè és el seu negoci, no? Quina és la nostra visió d'un distribuïdor? Nosaltres diem que el distribuïdor és una empresa bàsicament reactiva, no? És a dir, en principi, aquesta visió que heu comentat vosaltres, que sí que n'hi ha, eh? Permeteu-me que faci una generalització, no? De partner i de venda, no? Proactiva dels nostres productes, és una visió que nosaltres, al principi, diem que no considerem, no? El distribuïdor, per nosaltres, és una empresa, ¿vale? És un intermediari, és una entitat, no?, que bàsicament és reactiva, que bàsicament ven el que li venen a comprar els possibles consumidors, no? I distribuïdors, depenent de la cadena, no?, del canal que nosaltres construïm, pot haver-hi, ¿vale?, diferents nivells, no? És a dir, n'hi ha les cadenes de distribució, que en anglès es diuen multi-tier, no?, que tenen diferents, ¿vale?, diferents nivells de distribució, que, òbviament, quan desenvolupem un canal de distribució, hem de contemplar, no? Hem de contemplar tots els nivells per on passa el nostre producte. Però sí que volia insistir, no?, que principalment la nostra visió és que un distribuïdor és una empresa reactiva, i ja veurem per què, no?, davant dels nostres, de l'impuls, no?, de generar, no?, la comercialització dels nostres productes. Ell, doncs, vol donar aquestes capacitats que dèieu també, no?, logístiques, no?, i altres que poden donar, vale?, però bàsicament esperen que algú els hi vingui a comprar. Què més és un distribuïdor sota el nostre punt de vista? És una relació d'infidelitats contínues, vale? I això, com productors, com fabricants, hem de tenir-ho clarament, no?, i assumit, no? És a dir, és la relació d'infidelitats contínues perquè, òbviament, si tenen la categoria dels productes que nosaltres venem, doncs nosaltres tindrem que lluitar per l'amor, no?, d'aquest distribuïdor que hem escollit com canal, no?, com intermediari, perquè ell ens estima tant a nosaltres com als nostres possibles competidors, no? Òbviament, aquesta infidelitat, és a dir, quan ell trobi una opció més potent que la vostra, doncs canviarà, òbviament, i sense cap tipus de prejudici o de lament. Podem generar vincles entre les persones, però al final, business is business, no? És a dir, llavors, distribuïdor, bàsicament, generarà, no?, doncs aquesta, generarem amb aquest distribuïdor aquesta sensació contínua d'infidelitat, no? I jo, a mi m'agrada sempre compartir-ho, perquè no ens podem creure, doncs, de que som, salvo que tinguem productes molt, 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 molt exclusius i molt únics i amb una demanda brutal, que serem únics a la seva vida entre el seu portfoli de productes. Vale?
Permeteu-me que ens posem d'acord i us faig una altra pregunta, no?, per continuar posant-nos d'acord en el concepte, no?, general de lo que és un distribuïdor. Què compra un distribuïdor? Què penseu que compra un distribuïdor? Quan gestiona, no?, quan està en contacte amb un productor, què és el que compra? Ho poseu al xat, la vostra visió? Compra el que demana el mercat, diu en Morgoneta. Suposo que això no és un nom, és una marca. Que no tenim, que aquí ja no ens animem tant. Mira, ara hi ha més respostes, David. El que li dona més marge, correcte. Alguna aportació més? Us animeu? David, ens has de donar una mica de, has de donar una mica de marge a la gent. Bàsicament, el que compra és un negoci. És a dir, i amb això deixeu-me que sigui així de clar. És a dir, un distribuïdor, bàsicament, el producte dintre d'uns marges, no?, pues de la qualitat que teniu vosaltres, simplement és un mitjà. Ell el que compra és un negoci. Ell no produeix, per tant, el producte és igual, A o B, vale? I el que compra és un element de negoci. És a dir, compra condicions econòmiques. Compra com, a través de la transacció del producte, ell genera el marge. Ell no té la visió, no?, de producció. No? El Rodolf deia l'exclusivitat del producte. L'exclusivitat del producte, i ja ho veurem, el tema de les exclusivitats, te la compra en el moment de que el teu producte és realment demanat per part, com deia el company o companya Morgonat, vale? El que demana el mercat, no? Si tu tens un producte que està clarament demandat, que té una demanda àmplia, que té realment un nivell de demanda elevat, no? Llavors el que et demana és a dir, escolta, jo vull l'exclusivitat d'aquest producte en el territori, en aquest perfil de clients, en aquest nivell que nosaltres treballem. Per què? Bueno, perquè això li genera, òbviament, una part, no?, de negoci important. Però bàsicament, no? És a dir, nosaltres ens agrada definir el distribuïdor com una persona, com una entitat reactiva que transacciona, bàsicament sense cap tipus d'escrúpols o fidelitats, no? És a dir, i a partir d'aquí l'únic que li interessa és el marge d'intermediació en funció de les capes de valor que pugui afegir, no? O dels interessos que ell tingui. I això és una realitat que quan nosaltres treballem amb productors, amb fabricants, no?, amb aquest nivell, que nosaltres intentem compartir, no?, i és a dir, escolteu, i aquest és l'escenari que tenim. És un escenari de singularitat del que és el canal de distribució. La gestió que fem nosaltres d'aquesta realitat és la gestió que ens donarà l'èxit al construir o no al construir el canal de distribució. Vale? Òbviament, els canals de distribució en aquest moment s'han sofisticat. Vale? I en el de l'alimentació, com anirem veient, doncs s'han fet cada vegada més complexes. Vale? Abans n'hi havia canals, no?, que es deien molt verticalitzats, molt naturals, on n'hi havia, doncs, un majorista, un petit comerç, i estava el consumidor. Bueno, i ara ja, doncs, independent d'elements de multicanalitat, no?, que tenim que saber identificar i que tenim que saber decidir on volem vendre. És a dir, tenim grans distribuïdors, tenim discounts, tenim súpers, tenim minoristes, tenim dintre d'aquests súpers tenim franquícies, tenim botigues d'autoservei, tenim comerç independent, no?, bueno, doncs, depenent de com sigui, bueno, tenim cash and carries, bueno, depenent, no?, de com nosaltres vulguem desenvolupar, doncs, tota la nostra gestió de comercialització del nostre producte, tindrem que prendre una decisió de quins canals abordarem i com els abordarem d'una manera
especificar cada quals. No? I, òbviament, a partir d'aquí també s'han ficat tots els temes de els diferents models de comercialització digital, que també tot això dona un cert nivell de, bueno, doncs de dificultat o de complexitat a l'hora de decidir com nosaltres impulsem el nostre producte cap als consumidors. Vale? Òbviament, tot això, és a dir, el que ens ajuda a nosaltres com a empresa productora, com a fabricant, el que hem de prendre són decisions. No? És a dir, com volem, no?, decidir comercialitzar el nostre producte, al final, si anem, no?, per perfil d'usuaris que tenim nosaltres o de consumidors que tenim nosaltres ara, quins comercialitzarem de forma directa, perquè hem decidit fer-ho de forma directa, i quins podem comercialitzar a través de canals de distribució. I dintre d'aquests canals de distribució, quins seran els possibles canals, no?, que anirem desenvolupant perquè el nostre producte arribi al nostre consumidor. No? Per tant, això el que ens fa és a dir, primer, hem de prendre una part important de decisió estratègica, és a dir, com fem arribar el nostre producte al nostre consumidor i quins productes fem arribar al nostre consumidor de forma directa i quins a través de forma indirecta. Vale? Per tant, a partir d'aquí, tenim que fer aquest plantejament estratègic, no?, i de decisió pròpia, perquè això la decisió la té la direcció de la companyia. A partir d'aquí, nosaltres plantegem, no?, és a dir, o proposem que ara anirem cada una de les fases, no?, un model, no?, que ens ajuda a conceptualitzar i a treballar totes les fases que tenim que desenvolupar quan fem, òbviament, el treball, no?, de construir aquest canal de distribució, independentment de que sigui internacional o que sigui nacional. No? Jo crec, nosaltres considerem, doncs, que és important tenir molt clarament quines coses ha de fer la companyia productora per poder tenir èxit en aquest desenvolupament de canals de distribució. No? I nosaltres, la nostra visió és, escolta, un canal de distribució té que tindre, té que desenvolupar aquestes cinc, no?, aquestes cinc fases de treball que tenim que tenir. I els nostres distribuïdors, no?, tenen que passar cada una d'aquestes fases, no?, o el nostre, o la nostra construcció del canal de distribució. Quines són? Òbviament, la primera, no?, és a dir, nosaltres tenim que avaluar les opcions, no?, avaluar quines són les opcions que tenim, tant pròpies com de mercat, per construir aquest canal de distribució i decidir com ho farem. Vale? Ho veurem a continuació. Vale? Una vegada hem decidit com, ens hem de posar a treballar. Vale? Hem de reclutar, no?, capturar aquests distribuïdors, vale?, perquè comercialitzin el nostre producte. Després els hem d'activar, vale? Hem de fer que ho facin, no?, que facin ells activitats, vale?, per la venda dels nostres productes. Hem de ser capaços de fidelitzar-los, perquè, òbviament, de les nostres categories de productes tenen més fabricants o més productors, amb la qual cosa el que a nosaltres ens interessa és créixer, no?, dintre de lo que és la importància del nostre producte, dintre del seu portfoli, no?, de productes que té, i després convertir-lo, com bé deia un dels assistents, convertir-lo en un partner i desenvolupar-lo. Vale? Per tant, per construir un canal de distribució, tenim que, com a mínim, el que nosaltres sempre proposem en els nostres clients és que tinguin aquesta visió de totes les fases que ha de transcorre, no?, el productor o el fabricant per fer una venda eficient de forma intermediada. No? I cada una d'elles té les seves singularitats, o sigui, hem de treballar-los en funció de la que nosaltres decidim per quin canal anirem, hem de treballar el que és el model, no?, d'una manera singular i específica a cada una d'elles. Vale? Bé, tres fases, no?, els tres grans elements que m'agradaria compartir amb vosaltres amb aquesta sessió de treball són tres grans visions, no?, o tres maneres, no?, de desenvolupar el canal de distribució. Una part que per mi és crítica en la construcció d'un canal de distribució és tota la fase d'avaluació, tot el que hem de pensar i preparar prèviament a prendre la decisió de si anem o no anem a través d'un canal de distribució. Perquè això
ens implicarà, no? El construir un canal de distribució té unes implicacions fortes per pels productors, pels fabricants, a nivells d'inversions, de recursos, vale? I de treball, que hem de tindre molt clar fer-les o no fer-les, no? Abans de tirar-ho o no tirar-ho endavant. Una vegada hem decidit que anem, vale? Molt bé, ara anem. Quines activitats hem de fer per construir aquest canal de distribució? Que són moltes, feixugues i proactives. Per tant, tenim que treballar força, no? I la tercera part que m'agradaria compartir amb vosaltres, quina és, des del nostre visió, no, actual, quin serà el futur en l'alimentació del desenvolupament, no, dels canals de distribució, vale? Aquest és un exercici, no, de futur que nosaltres estimem, però ho deixarem també als vostres comentaris si compartiu o no compartiu aquesta visió de futur. Vale? Si us sembla, comencem, no? Comencem ja a treballar de manera més detallada tot el que és cada una de les fases de la construcció del canal de distribució. La primera que nosaltres us proposàvem és a dir, hem d'avaluar quina és la situació a l'entorn i la nostra companyia per construir aquest canal de distribució. Vale? La primera part, no, la tenim aquí, com us deia, en el model, que és, home, hem de definir en funció de diferents elements quin serà el perfil del distribuïdor, la capilaritat, quina és la proposta, no, dels competidors que tenim al nostre canal i després quina és la proposta comercial i de valor que hem de construir, que hem de proposar a aquest distribuïdor perquè treballi amb nosaltres. Vale? Anem a veure pas a pas. Vale? Però el primer, abans de tot això, no? De construir el canal de distribució, tenim que fer una reflexió. Segurament la teniu feta, eh? I segurament això és una part molt bàsica, però que no per això no deixo de compartir-la amb vosaltres. Eh? És a dir, la reflexió, qui és el vostre client? Vale? I sobretot en temes d'alimentació hem de definir-ho molt clarament qui és el client o quins són els diferents perfils de clients, perquè d'aquesta manera, si ho tenim ben definit, podrem construir els canals de distribució d'una forma molt més adient. Vale? El client que pot ser? Pot ser un consumidor final, vale? Però els consumidors finals doncs, tenen infinitat de variables que els defineixen en termes d'hàbits de consum alimentaris, de nivells socioeconòmics, de nivells culturals, de nivells de gust, a nivells de... No? I com a productors tenim que definir exactament quines són les singularitats del nostre consumidor final. Encara que l'alimentació pot ser bastant àmplia en termes de consumidor, però tenim que definir-ho. No? Si anem a un consumidor final, si nosaltres, no, anem a aquest consumidor final, tenim que establir exactament, vale? A qui ens tenim que adreçar, vale? I com el definim. I a partir d'aquí fer el seu perfil de consum. No? Que pot ser, doncs, òbviament, depenent, no? Amb aquesta imatge el que vull compartir, no? És a dir, no podem dir només dones d'una certa edat o d'un... No, hem d'ampliar, no? Hem de fer una ampliació de la visió del prisma de qui és el nostre consumidor, que poden entrar, no, elements religiosos, a nivells culturals, a nivells d'hàbit de sociodemogràfics, és a dir, econòmics, vale? o de gust d'alimentació. No? Com exemple us puc posar, no? És a dir, un productor, no, client nostre de croquetes, doncs, òbviament, en funció de l'anàlisi de com són els consums, no, culturals de la croqueta en el territori estatal, doncs té que fer tres productes de croqueta. La croqueta d'Euskadi no és la mateixa que la catalana, no és la mateixa de Madrid, ni és la mateixa del sud, ni en textura, ni en dimensió, ni en diàmetre. Per tant, el productor, a partir d'aquí, té que pensar, no, en aquest concepte, no, i el territori estatal, doncs és, per dir-ho d'una manera, no és massa gran, però sí que té una singularitat cultural el com es menja la croqueta. O sigui, ni la beixamel, ni el diàmetre, ni el grossor és el mateix, depenent del territori on vulgui vendre aquesta d'això. No? Llavors, aquesta croqueta, llavors, aquesta croqueta, bueno, doncs, en funció de les seves capacitats internes, doncs, s'ha decidit on la distribueix i com pot vendre aquesta croqueta. Aquest comprador pot ser un comprador sofisticat, d'autoservei, no? D'un nivell molt concret, no?
d'aproximació a obtenir aquest producte, que pot ser aquest, vale? O pot ser la botiga de conveniència de 24 hores, que normalment, depenent del sector, doncs està dels territoris, està gestionada per gent asiàtica, per gent de l'entorn del Pakistan, bueno, doncs, que tenen unes altres maneres de comprar el producte i aprovisionar-se del seu producte. Per tant, això és una reflexió que hem de fer nosaltres com productors de qui és el nostre client i a partir d'aquí on compra el nostre client, perquè la construcció del canal vindrà per on compra el nostre consumidor que hem definit prèviament. Però també ens podem adreçar a l'hostaleria, no? Aquest és amb, no? Qualsevol, no? És a dir, segur, no? Que amb aquesta imatge podreu identificar qualsevol restaurant de menú, vale? Bueno, doncs d'un cert nivell que n'hi ha doncs a tots, no? Els pobles de Catalunya, de l'Estat, vale? Però tenim que identificar que nosaltres ens adrecem, no? En aquest perfil de client, que és un menjar doncs, on ens fan menús d'alta rotació, amb productes molt determinats, i que el que requereix, per exemple, és un canal de distribució, un distribuïdor que tingui una capacitat i una força de ventes amb una alta capil·laritat i que puguin fer, vale, un servei d'autovenda molt elevat. Vale? Per què? Perquè és la manera que tenen de comprar aquests possibles compradors, si aquest fos el nostre client. Que és diferent, no? Que si fos un restaurant, no? Pues d'alt nivell, de cuina innovadora, de cuina completament, amb un públic completament diferenciat, amb una cuina de valor, amb una cuina innovadora, diferencial, etc, etc. Aquest perfil, no, d'hostaleria, de restaurant, és completament diferent. Per qual, si nosaltres el nostre producte l'adrecem cap aquí, el canal de distribució el tenim que definir d'una manera completament diferent perquè anem a un altre públic i el nostre consumidor és un altre client. Vale? Per tant, aquests, no, decisió sobre client o no client, qui és el nostre client, defineix exactament qui és el nostre canal que tenim que construir. Vale? Lo mateix si anem a un hotel de luxe, no, de costa, amb una clientela molt determinada, doncs això també definirà que el canal de l'hostaleria, però dintre l'hostaleria, la part d'hotels és diferent a la dels restaurants, és diferent a... Vale? Pot anar de diferent manera, perquè aquest és el nostre client i aquí tenim els nostres consumidors, no? Que no és el mateix que, òbviament, he posat situacions extremes, no? Que pugui ser un bed and breakfast, no? Que pugui tenir pues, no? Un servei doncs, de cafeteria, de te, no? I de bulleria ràpida per gent jove i amb pocs diners. No? Bàsicament, el que vull compartir amb vosaltres és a dir que tenim que tenir molt clar qui és el nostre consumidor dels nostres productes. Tenir-ho clarament identificat i a partir d'aquí treballar amb la construcció del canal pensant que aquest és el nostre consumidor principal i aquest és la construcció del canal ens dona i ens fa arribar el nostre producte, aquest perfil de consumidors que nosaltres estem cercant o considerem que el nostre producte va adreçat cap aquí. Això vol dir que independentment de que nosaltres construïm, poden consumir el nostre producte altres perfils de consumidors, és possible, però no, per dir-ho d'una manera, no diem el nostre producte va a tot arreu i el pot consumir tothom, perquè llavors nosaltres no focalitzem la nostra activitat en la construcció del canal, sinó que l'obrim massa i perdem eficiència com a empresa, com a fabricant o com a productor. Un altre element que tenim que definir molt clarament és, òbviament, on és aquest client que el tenim nosaltres, no? Aquest consumidor que nosaltres cerquem. No? Hem definit qui és el nostre client i després hem de definir on és aquest client. No? Per què? Perquè el món és molt gran i tenim que saber on tenim que arribar a partir d'aquí per definir, no? Exactament quin és el millor canal de distribució per arribar on estigui el nostre client. Vale? Llavors, com us explicava, no? en el cas d'aquest productor de croquetes, no? És a dir, el nostre client és diferent perquè la singularitat és diferent i això és només en el que és en el territori. Quan nosaltres volem abordar, no? Òbviament, tot un mercat internacional,
dintre d'aquesta part primera de definició de qui és el nostre client, tenim que entendre també tota una sèrie d'elements, no?, que poden, per dir-ho d'una manera, impactar en la construcció del nostre canal, sobretot quan anem en entorns poc coneguts o més internacionals. ¿Vale? Què hem de tindre molt clar? No? És a dir, en el moment de construir, no?, si el nostre client definim que està en un mercat internacional, ¿vale?, tenim que veure els aspectes legals, és a dir, del nostre producte, i com ens tenim que relacionar a nivell de societat dintre d'un mercat, legal. No? Hem de fer el que us deia, no?, aquest anàlisi d'hàbits de consum per part de les possibles consumidors que tenim. Tenim que tenir-ho molt clar i tenim que definir-ho molt bé. No? I aquí, tant el Prodeca com les agències exteriors de la Generalitat, com l'ICEX, com les ambaixades, no?, tenen molta informació que us poden brindar, no? Inclús n'hi ha molta informació de forma gratuïta que podeu accedir, no?, que us donen informació sobre els hàbits del consum, qui està en els països, com es treballa, per tant, que us ajuda, vale?, com a productors, a fabricants, a tindre una visió de com entrar en aquells països. No? També és molt important veure quins competidors hi ha, vale?, i com podem, com entrem, no?, en aquests països, per exemple. No? És a dir, en principi, no?, tot el que seria l'exportació dels nostres productes, si encaixessis amb els hàbits de consum a el que és el territori d'Iran, bueno, el territori d'Iran, en principi, tothom té la idea, no?, de que Iran no es pot vendre productes. Bueno, doncs, sí que n'hi ha manera, si fos un mercat interessant, de poder vendre els nostres productes a l'Iran. A l'Iran ja estan treballant amb molta intensitat tot el que són els productors italians, tots els productors francesos, vale?, i tota una sèrie de productors europeus que estan venent allà a través de societats que estan compartides de capital compartit entre Iran, vale?, entre importadors iranis i importadors de territoris colindants, de països colindants. Òbviament, tot això, no?, ho tenim que tindre molt clar si volem, no?, accedir a mercats internacionals. Per tant, és part de la nostra preparació de dir on està el nostre client, té prou interès aquest mercat per aquest consumidor que tenim, com tenim que abordar-lo, vale?, i a partir d'aquí, quin serà, no?, el model de distribució que nosaltres podem fer en la internacionalització del nostre producte cap a aquests països. No? Per tant, el model de distribució, depenent, pot ser un importador, pot ser, bueno, depèn del nostre producte, de les exigències de producte, poden ser diferents models que ara anirem veient a mesura que anem avançant amb aquesta visió de com hem avaluar el possible canal de distribució que tenim que construir. ¿Vale? Més coses. Una altra reflexió que tenim que fer són les nostres, quines són les nostres capacitats. I amb aquí hem de ser molt honestos amb nosaltres mateixos, perquè si no, podem tindre dues situacions. No? És a dir, primer, tindre situacions de fracàs, no?, o de desmotivació per al nostre, per nosaltres mateixos, no?, perquè no aconseguim abordar un canal de distribució. Dos, que tinguem situacions amb distribuïdors d'insatisfacció, que això és el pitjor, que a més ens farà perdre molts de diners. No? Per tant, hem de tenir molt clar quines són les nostres capacitats com a empresa productora. No? És a dir, tenim capacitat, prou capacitat productiva per abordar un canal de distribució. Per exemple, si anem a la gran distribució i som productors de pomes, no? Tenim la capacitat prou productiva per subministrar pomes durant tot l'any amb una qualitat determinada, amb un diàmetre determinat, als, jo què sé, als 1.600 centres que té Mercadona? Si no podem tindre aquesta capacitat productiva i de subministrament, doncs, òbviament, la nostra recomanació sempre és, escolta, notifiquis. Notifiquis perquè tindreu un problema important. Possiblement he posat un exemple massa exagerat, no? Però si no tenim, no?, la gran distribució, no?, té unes exigències dels seus proveïdors prou importants de producció, no?, de continuïtat a la producció, de qualitats, no?, d'homogeneïtat en la producció, que possiblement no tothom les pot assolir i les pot
lliurar en aquest canal de distribució. Per tant, seria un error escollir aquest canal de distribució. Però això és una reflexió interna que heu de fer vosaltres. No? Tenim capacitats logístiques, és a dir, podem subministrar amb els nostres mitjans, no?, a totes les botigues que puguin tenir els nostres distribuïdors? Ostres, doncs no tenim aquesta capacitat perquè la relació amb el possible distribuïdor i els marges que tenim no ens hi donen. Ostres, doncs si no ho podem, treballem amb aquells que fan ells la recollida a casa del proveïdor. No? Bueno, doncs n'hi ha una sèrie de distribuïdors que fan la recollida a casa dels productors. Llavors, aquest seria, no?, si no tenim aquesta capacitat logística, no tenir, doncs seria una manera, no?, de poder subministrar el nostre producte en aquests distribuïdors. Però llavors ja escollim quin és el perfil o el canal de distribució on nosaltres posem els nostres productes. Tenim capacitats financeres per aguantar una distribució? És a dir, tenim prou múscul financer per aguantar una gran distribució, una distribució mitjana, local, no?, perquè les condicions són importants per aguantar els retorns financerament, per posar, si fos a l'escau, si arribem a un acord, no?, pues, jo què sé, pues, d'anar a les botigues, no?, de fer promocions dintre les botigues dels nostres productes de l'esclat, tenim que posar un equip de merchandisers per anar a mirar que les promocions es compleixin i que siguin i que tinguin sentit. Tenim aquesta capacitat financera o no la tenim? O fins a on la tenim? Vale? Això és molt important, perquè això també determina quins són les nostres capacitats per poder abordar o construir un canal de distribució, en el qual anem, no?, marcant aquest camí, no? Anem destriant elements que ens ajuden a prendre la decisió de quin és el canal més adient que nosaltres volem construir. Vale? Després, tenim capacitats de màrqueting, és a dir, perquè al final, si recordem, no?, que el que dèieu vosaltres, no?, que si aquest distribuïdor compra el que li venen a comprar, nosaltres tenim que estirar la demanda del consumidor final a través del canal de distribució. Per tant, hem d'invertir en comunicació, hem d'invertir en campanyes conjuntes amb el distribuïdor, hem d'invertir. Tenim aquesta capacitat? Serem capaços de poder-ho fer? No? Tindrem capacitat d'invertir en obrir, no?, o tindre una xarxa d'agents comercials, que és un canal de distribució, perquè ens obrin mercat, punts de venda, bueno, doncs tot això tenim que tindre molt clarament planificat fins on arriba la nostra capacitat de comunicació, de màrqueting, de promoció, vale? I fins on arribi, doncs això també ens donarà aquest nivell de visió sobre com construir o quin és el canal més adient per construir i per distribuir els nostres productes. Per tant, la visió dels nostres clients més les nostres capacitats, vale, ens tenen que ajudar a aprendre a decidir quin és el canal de distribució que nosaltres hem de desenvolupar. Vale? Per tant, això és una reflexió prèvia abans de posar-nos a establir quin és el millor canal de distribució a construir. Vale? I sí que us recomano que feu aquest exercici de poder-ho fer. Vale? Per tant, a partir d'aquí, nosaltres les decisions que podem triar és si anem amb un canal de distribució, no anem amb un canal de distribució, fem una distribució local, fem un canal de distribució local, autonòmica, estatal, internacional, fem una distribució selectiva, és a dir, no només anem amb un dels possibles distribuïdors que n'hi ha, vale? Fem una distribució total a tothom, tenim les capacitats, els recursos per anar a tots els canals de distribució, volem estar-hi, bueno, això queda clar, no? Treballarem amb marca pròpia, treballarem amb marca de distribució, vale? Treballarem per la marca de la distribució. Bueno, tot això són possibles decisions que pot prendre un productor, un fabricant, abans de tirar cap endavant la construcció d'aquest canal de distribució. Vale? Per tant, aquest és un exercici que nosaltres plantegem que és important. Altre nivell de decisió que hem de reflexió que hem de treballar. No? És a dir, dintre del nostre producte, no? És a dir, quin és el valor que ens aporta el canal de distribució? El nostre producte necessita
per exemple, no? És a dir, ostres, un canal de distribució pot ser una cooperativa, perquè la cooperativa el que fa és seleccionar el producte, envasar-lo i lliurar-lo de forma agrupada amb altres productors a nivell internacional. Vale? Un valor que pot aportar un canal de distribució, no? És a dir, per exemple, un gran mercat, no? Un mercat com Mercabarna, no? Pues, hi ha allà majoristes que el que diuen és, escolta, el que jo cerco és, a Mercabarna es ven tot, porten producte i necessito d'aquesta qualitat, pues, el que ens dona és una sortida al producte. Llavors, nosaltres, si tenim capacitat financera, li deixem en dipòsit, ell va pactant els preus, ens ho va comunicant i anem treballant. Bueno, pues, això és una capacitat que ens aporta un majorista de Mercabarna, perquè ens dona una capacitat d'accés a una sèrie de mercats que nosaltres, o de petits comerços que no podem arribar. No? Per tant, hem d'entendre, no? També, no? És a dir, si el canal de distribució, no? Ens aporta al nostre producte algun tipus de valor afegit a la nostra gestió, no? Que poden ser, no? Pues temes de logística, vale? Òbviament, que ens doni un distribuïdor, ens pot donar capilaritat del nostre producte, ens pot donar increment de vendes, vale? Ens pot donar finançament, no? És a dir, nosaltres li venem i per una sèrie de condicions ell suporta la finançació del petit comerç, d'altre tipus de figures que poden haver en un canal de distribució, ens poden fer les accions de màrqueting, no ho sé. Hem de treballar, no? Quina és l'aportació de valor que necessitem nosaltres per construir aquest canal de distribució, no? O realment, purament, és una pura transacció del producte que també és lícita, no? És a dir, una pura transacció cap endavant del nostre producte cap al consumidor final. Però és un altre element que tenim que decidir i pensar, perquè això també ens ajuda a definir quin és el perfil més adient del distribuïdor que tenim que treballar. Vale? I per això, amb totes aquestes reflexions, tenim que ja anar a delimitar qui són els possibles perfils dels distribuïdors que nosaltres necessitem. Vale? Perquè al final nosaltres decidim a qui li volem anar, a quins canals tenim que anar. No? I dintre del perfil, òbviament, n'hi ha molts perfils i a partir d'aquí nosaltres tenim que decidir quin és el que encaixa millor, doncs, amb el nostre consumidor, amb les nostres capacitats, amb la capilaritat que necessitem, vale? Amb el valor que ens afegeix, no? I anem cercant els perfils. I els perfils els hem de decidir nosaltres, com productors o com a fabricants. Vale? Anem amb un canal de gran distribució. Gran distribució, entesa com a l'hipermercat, a l'Alcampo, al Carrefour, a l'Eroski. Vale? Tenim que anar aquí, tenim aquestes capacitats, volem anar aquí amb totes les exigències que vol, volem anar amb un discount, volem anar amb un Aldi, volem anar amb un Dia, vale? Amb un Lidl. Vale? Bueno, pues, són uns altres models, no? De perfils de distribuïdors. Volem anar als supermercats, vale? Supermercats com el Bonpreu, com l'Esclat, no? Com el Mercadona, com el Condis, com el Sorli, en fi, totes aquestes cadenes que coneixeu perfectament. Vale? Volem anar a majoristes, vale? Aquest és el nostre perfil. De tota la decisió volem anar a majoristes determinats, Mercabarnes, o majoristes d'altre perfil de producte. Volem anar directament al comerç independent. Vale? Cerquem per la nostra producció canals especialistes, és a dir, hi ha canals de begudes, de congelats, de drogueria, de perfumeria, de gourmet. Vale? Per tant, són diferents perfils de distribuïdors, no? De perfils de distribuïdors, que hem de decidir què volem incorporar dintre del nostre perfil, no? De canal de distribuïdor que volem. Volem, no? Distribuïdors que siguin importadors de productes, que siguin exportadors de productes, que siguin locals, estatals, internacionals. Vale? Tot això, no? Pot estar combinat. Eh? És a dir, no hi ha que sigui. No? Per exemple, no? El Lidl, si considera que el teu producte, de la teva gestió, el teu producte és adient per la seva xarxa internacional, si tu gestiones amb Lidl correctament l'exportació internacional, Lidl et posa en els supermercats europeus que tens.
Per tant, Lidl és un canal exportador si nosaltres el coneixem correctament, però és discount. Per tant, volem discount internacional. Per tant, aquesta seria un perfil de distribuïdor molt clar, vale? Que podíem treballar. A partir d'aquí tenim, no? Agències comercials, no? Hi ha agències comercials, petites empreses, no? Bueno, que tenen equips de vendes que fan, no? La comercialització de productes, o petits distribuïdors locals, doncs, que poden fer l'impuls del producte cap a concrets, mercats concrets d'hostaleria o de restauració, o bueno, doncs que ells treballen aquests perfils de canal, no? I a partir d'aquí nosaltres podem, no? Establir relacions amb ells, però els hem de considerar com un canal de distribució. A partir d'aquí també què tenim que treballar? Si aquests, no? Aquests possibles perfils de distribuïdors són perfils innovadors, són perfils conservadors, és a dir, un innovador és aquella, no, companyia o aquella cadena, no, que està disposada a introduir noves referències, noves marques, vale? Nous productes, perquè el seu ADN és de capturar, no, venda dels seus, compra dels seus clients per part de coses noves. Per exemple, Carrefour és una de les grans cadenes que és bastant innovadora. Si teniu aquesta capacitat i teniu producte, doncs, diferenciador, disruptiu, doncs Carrefour, no, és un important. Però sabeu que, a més, totes aquestes, no, tots aquests perfils, no, de distribuïdors també tenen subperfils, no? És a dir, cada vegada més, no, ells mateixos van generant clústers, vale, de distribució, no? És a dir, per exemple, el Carrefour Express, els productes que tenen allà és diferent dels productes que tenen els super hipers, no? Per tant, són clústers dintre de grans cadenes que tenim que tindre també clarament diferències si volem o no volem anar o com volem arribar en aquests perfils de distribució, vale? També tenim que veure i valorar, no, si nosaltres necessitem un distribuïdor amb capacitat d'impuls del nostre producte. És a dir, que no sigui aquesta reactivitat que nosaltres us hem oferit d'inici, sinó si realment tenen capacitat d'empènyer el nostre producte, voluntat i actitud d'empènyer el nostre producte. I, òbviament, un altre element important és la capilaritat real que tenen aquests possibles distribuïdors. Vale? És si arriben, no? I això ho hem de valorar i analitzar nosaltres, com productors, si arriben a tots els punts del territori que nosaltres hem escollit vendre, que tenim que vendre, no? Perquè a vegades n'hi ha distribuïdors, sobretot en termes locals, no? Que diuen, sí, nosaltres agafem 3 comarques i agafen 2 i la tercera no te la treballen bé. Vale? Per tant, hem de ser capaços d'analitzar dintre d'aquest perfil del distribuïdor la capitalitat real, no? Altre element que és important, no, a l'hora de definir un perfil de distribuïdor és si tenen la nostra categoria de producte o no la tenen. Vale? Que també això generarà una política comercial completament d'aproximació, completament diferent, si la tenen, si no la tenen. Vale? Si la tenen i està alineada amb el que ells estan venent ara, els hi complementa la categoria, no, el portfolio de productes, tenen més interès que si, no, que si ja la tenen. Òbviament, qualsevol distribuïdor que té una marca d'un productor o un producte ja funcionant, que li vagis a oferir un altre o li fas unes condicions que realment, no, el que dèiem, no, les condicions avantatjoses de marge siguin molt més interessants, o perquè tu estàs fent una campanya de comunicació tremendament potent i això els hi genera demanda cap als seus, dels seus productes, dels seus clients, o realment és un treball molt feixuc a l'introduir una nova, un producte més amb una categoria que ja tenen en principi coberta amb un productor, amb un altre productor o amb un altre fabricant. Vale? Un altre element important que hem de valorar amb els possibles, quan definim el possible perfil, és la importància del nostre producte en el seu portfoli, no? A relació, com us deia, no? És a dir, és important per al seu producte, per la seva venda, pel seu portfoli de productes, el nostre producte, o és un complement? No? És a dir, ja que vaig a veure, no, pues els restaurants de menú i porto el peix congelat, pues puc portar, no, pues jo què sé, la sal, no? Bueno, pues sí o no, és a dir, llavors, si ells volen incrementar dintre la seva estratègia, volen incrementar la venda per, no, per al seu client o volen tindre
una gamma de productes més àmplia o tindre una sèrie d'elements, doncs, bueno, doncs a partir d'aquí, òbviament, hem de veure, no?, si ens interessa tenir un distribuïdor que siguem una referència més i que no li dediquin recursos, o volem que li dediquin una sèrie de recursos. ¿Vale? I, òbviament, també tenim que tindre clar, abans de decidir quin canal, no?, quin és el perfil de distribució que tenen, quines són les exigències logístiques que ens suposa. No? Perquè n'hi ha, com us deia abans, no?, hi ha distribuïdors que et demanen, et venen a recollir el producte, i ha altres que t'ho diuen que li has de portar amb una plataforma determinada, bueno, i n'hi ha altres que tenen unes exigències logístiques, doncs, òbviament, doncs de fred, o tenen exigències logístiques de càmeres, o el que sigui. Bueno, doncs tot això determina el perfil del distribuïdor i ens obliga a fer una selecció de quins distribuïdors volem, podem abordar, quins no ens podem abordar, i quins volem, i què, qui, i com nosaltres, a partir d'aquí, tenim que establir el primer pas de decisió operativa per construir aquest canal de distribució, que, òbviament, és decidir el perfil del distribuïdor que nosaltres volem incorporar a la construcció del canal. Per tant, sí que, en funció de la nostra estratègia, podem definir, i de les nostres capacitats, diferents perfils de distribució que tindrem que treballar de forma diferenciada. Òbviament, podem tindre gran distribució, podem tindre discount, podem tindre supers, no? Podem tindre majoristes. El que és important és, i ho veurem una miqueta més endavant, és que els canals no es canibalitzin. ¿Vale? Que tinguem clar que no es deuen, tenim que fer una estratègia de distribució, encara que tenim molts perfils, que sigui complementària i de no canibalització. Salvo que fóssim una super, super marca, que llavors la marca està per sobre del que és el canal de distribució. ¿Vale? Però tenim que tindre molt clar que la canibalització de canals és un element que ens pot perjudicar a nivell de marges i de rotació de producte. ¿Vale? Per tant, cada perfil que escollim, i és una decisió nostra, té que tindre el seu, la seva, no?, desenvolupament de gestió concret i específic per la seva especificitat i pel seu canal. ¿Vale? Més coses. Una vegada tenim definit el perfil, ¿vale?, tenim que definir la capilaritat. ¿Vale? Capilaritat, quan nosaltres parlem de capilaritat, a què ens referim? No? És a dir, és el número concret de distribuïdors que volem tenir i on els volem tenir. I això és una decisió nostra. ¿Vale? Nosaltres tenim que decidir exactament quants volem i on els volem. I els tenim que tindre definits per criteri el més científic possible. ¿Vale? Perquè, i sobretot això ve determinat en funció d'on està el nostre consumidor final, aquell que hem escollit abans. No? Per tant, tenim que treballar el concepte de capilaritat perquè ens ajudi, no?, a arribar a aquest consumidor final. ¿Vale? La no capilaritat ens pot donar, òbviament, dos problemes. La no correcta planificació de la capilaritat. No? El que ens pot donar és una hiperdistribució del nostre producte o una infradistribució. Les dues coses són dolentes. Per tant, sempre nosaltres proposem que tindre una capilaritat ajustada a la realitat dels nostres consumidors, ¿vale?, on està el nostre consumidor final. La hiperdistribució, què ens dona? Òbviament, no? una erosió del preu, ¿vale?, és a dir, ens dona, al final, el nostre distribuïdor, si ha de vendre el mateix producte que el teu, que un altre distribuïdor que és competidor seu, que va a un mateix mercat, ens farà erosionar el preu, ¿vale? Conflicte de canal, no sortirem de problemes amb els distribuïdors, ¿vale?, i òbviament ens podem trobar en situacions entre altres problemes, de retorn de producte. De retorn de producte o de deixar de vendre o d'impulsar el nostre producte, perquè diu, si jo haig de vendre el mateix que el del costat i a sobre no tinc un tipus de marge i no d'allò, no m'interessa. Jo necessito vendre coses diferents perquè això ho porta tothom. ¿Vale? La infradistribució que ens dona, no? Òbviament, què ens pot perjudicar? Òbviament, la infradistribució, que vol dir que el nostre consumidor demani un producte que nosaltres no arribem i, al final, si no li podem subministrar nosaltres al distribuïdor, el distribuïdor compra. Perquè el distribuïdor el que no deixa mai és de perdre un client. Per tant, compra
el nostre competidor de la mateixa categoria que tenim nosaltres. I quan compra, arriba a compromisos de subministrament, amb la qual cosa nosaltres perdem, vale? Perdem quota de mercat i això no és recomanable. Per fer una capil·laritat òptima, òbviament, és un exercici sense ser científic i perfecte, no? Hem de fer un exercici de racionalització molt important. Vale? Hem de mesurar realment el mercat del nostre consumidor, ja que, com dèieu vosaltres al principi, el canal el que ens dona és el camí per arribar amb ells. No? És l'intermediari, no? És el mitjancer per arribar amb ell. Per tant, però tenim que saber quan és el canal. No? Hem de definir com s'arriba a aquest perfil, quants canals tindrem i si fem també una venda directa, perquè tenim algun canal digital que treballem en temes directes com a productors. No? Com arribem i quin és el vector directe indirecte que tenim que treballar? Vale? Tenim que saber quin és el número de clients, no? O de consumidors que aquest distribuïdor pot arribar. Si és un gran distribuïdor o un supermercat, quants punts de venda té i on els té, i a partir d'aquí, a quants consumidors arriba i a on no arriba. Vale? I això ens donarà la capacitat d'obrir, no? Un altre distribuïdor. Si arriba, si anem a hostaleria, doncs a quins mercats s'adreça i a on arriba per obrir diferents distribuïdors. I, òbviament, l'abast geogràfic real de cada distribuïdor. Vale? Per què? Perquè, òbviament, els distribuïdors tenen, bueno, un cert abast geogràfic i nosaltres, sobre aquesta geografia real de poder arribar al consumidor final, doncs podem posar diferents figures, vale? O nomenar diferents distribuïdors per tindre aquesta distribució òptima que nosaltres estem cercant. Vale? Nosaltres hem desenvolupat un càlcul, un càlcul que us pot ajudar, vale? A definir, no? Què és la capil·laritat del canal òptima, doncs definim, no? El mercat potencial, el mercat total potencial multiplicat per la tassa indirecta, relació directa-indirecta, més el ràtio de cobertura del mercat per membre del canal, i això ens dona un número orientatiu, vale? De possibles distribuïdors que podem obtenir a cada un dels territoris. Vale? Però això és un exercici, no? Que ens ajuda a plantejar unes necessitats que tenim. I a partir d'aquí hem de trobar que aquests distribuïdors hi siguin, no? Perquè això no és perfecte. I tu dius, necessito 5 distribuïdors aquí, no? I a l'Osona, però igual no n'hi ha. Per tant, hem de treballar, no? Que puguem tindre un mapa el més acurat possible i a partir d'aquí, en funció del perfil i els que necessitem, doncs com podem gestionar aquesta capil·laritat. Perquè igual la capil·laritat ens diu una xifra, però a l'anàlisi del perfil no trobem en aquella zona els distribuïdors d'aquell perfil en el nombre que necessitem per fer la nostra distribució. I a partir d'aquí tenim que buscar altres perfils de distribuïdor i establir, no, una mena, no, d'ajustament en funció del que necessitem. Vale? Una vegada tenim això, vale, hem de fer el que nosaltres diem el benchmark del canal o com s'estan o analitzar què estan oferint els nostres competidors. És a dir, per què? Perquè després nosaltres, quan anem a oferir-los la distribució a aquests possibles distribuïdors, tenim que fer una proposta comercial. Una proposta comercial o una proposta de valor. Però, clar, per fer una proposta de valor que digui aquest distribuïdor que té un perfil reactiu que només es va llogar per diners, oye, escolleix-me a mi perquè jo, la meva proposta comercial que et faig a tu, és millor que la dels nostres competidors. Per tant, hem de fer un esforç més sofisticat, menys sofisticat, d'entendre, no? Tots segurament tindreu amics a possibles distribuïdors que us ajudin, no, a revisar quines són les condicions que els hi fan els altres productors en el canal de distribució per poder fer la vostra proposta comercial. I això és un exercici que s'ha de fer, vale? De manera sistemàtica, el més acurada possible, per poder entendre, vale, què és el que nosaltres hem de construir. Per tant, és un esforç, vale, que nosaltres us recomanem que feu. No? Per tant, l'objectiu de fer aquest benchmark del canal és tenir informació de qualitat, sobretot per nosaltres, per fer una atractiva, no?, proposta comercial i de valor als nostres possibles distribuïdors. No? Perquè, òbviament, ells el que tenen és un negoci d'intermediació,
de marge, com dèieu vosaltres, no? Econòmic. ¿Vale? I després ve la construcció de tot el que és la proposta de valor. No? És a dir, nosaltres hem de construir la part comercial, no? Que el que els direm, escolta, si tu distribueixes el meu producte, tindràs aquest negoci. ¿Vale? La proposta ha de ser atractiva per les dues parts. ¿Vale? Tenim que ser atractiva per nosaltres, perquè nosaltres impulsem el nostre producte, i per al distribuïdor, perquè ell fa un bon negoci amb nosaltres. ¿Vale? I ha de tindre, i ha de tenir, bàsicament, dues parts. ¿Vale? Un, els oferiments que nosaltres els hi fem. Dos, els requeriments o les exigències o els acords que els hi demanem. Perquè, si no, nosaltres donem, però ells no es comprometen a res. Per tant, té que tindre el que és una part d'oferiments i una part de compromisos. El distribuïdor s'ha de comprometre també a treballar el nostre producte, però li hem de demanar, perquè si no li demanes, no ho farà. Per tant, l'oferta comercial ha de tindre aquestes dues parts. No? Llavors, en termes generals, i cada canal és un món i cada perfil de distribuïdor és una manera de treballar diferent, i dintre de cada perfil, cada una de les entitats, cada una de les empreses té una singularitat determinada, la proposta de valor té que tindre, òbviament, uns objectius de negoci conjunts. No? És a dir, quan vendrem conjuntament, jo et proveiré d'aquests productes i tu quan seràs capaç de vendre. No? Accions de màrqueting conjuntes, vale? Promocions, campanyes, descomptes, i depenent del perfil, no? És a dir, posicionament en botigues, a quines botigues, com anirem, vale? Demostradores de producte, el que sigui, no? O no, si anem un majorista, no? Com us deia, de Mercabarna, escolta, jo cada setmana et portaré un tràiler de pomes, i tu cada dia em liquides el 10%, que és el marge comercial que et dono jo, i treballem d'aquesta manera, no? En funció dels preus, i anem parlant dels preus. Bueno, tenim que establir quin és el nostre acord. Si necessita el nostre producte, no? Un tipus de formació, un tipus de... el que sigui, no? Perquè els seus venedors ho coneguin, no? Perquè si anem a l'hostaleria o anem a la restauració, si el nostre producte té un cert nivell d'argumentació determinada per diferenciar-se, doncs els venedors d'aquest distribuïdor que va a l'hostaleria, a la restauració, té que estar format, té que entendre de lo que està venent, encara que sigui un bàsic. Però si el volem diferenciar, el tindrem que formar perquè argumenti en funció d'aquesta diferenciació que nosaltres els hi volem donar. No? Òbviament, també ha d'obtenir sistemes de suport, si el nostre producte requereix un sistema de suport, sistemes logístics, de retorn, de facturació, de tot això té que estar concebit dintre del que és la proposta de valor del nostre oferiment cap a aquest client perquè ell signi la distribució dels nostres productes. I ha de ser atractiva i diferenciada, perquè si anem a categories de productes molt similars, però realment el distribuïdor per si mateix, perquè ha de fer d'esforç en cloure una referència més, si ja té 5, no sé, pregunteu-vos vosaltres, no? Si fóssiu distribuïdors, per què inclouríeu una referència addicional? I en funció d'aquesta resposta que ho feu vosaltres, trobareu la fórmula també de construir la proposta de valor. Vale? Per tant, quan treballem, no? Tota aquesta part que encara no ens hem posat, no? No ens hem posat a treballar amb els nostres distribuïdors, no? Estem fent tota una part de planificació de la construcció del canal de distribució. Què tenim, no? Aquesta part, aquest treball intens que tenim que fer, ens ha de donar resposta a aquests elements, no? És a dir, tenim que tindre una resposta clara, no? És a dir, quin és el perfil dels distribuïdors que necessitem? Quin és el model de relació que hem de construir? Quins distribuïdors en concret són els que volem? Quants han de ser? On han de ser? Vale? Quin és l'oferiment i de quina manera els hi farem? Què els hi demanarem? Quina expectativa de negoci comú tenim? Perquè això és molt important. Perquè això és molt important. Vale? Com mesurarem que aquest distribuïdor és eficient per nosaltres? Vale? Com mesurarem l'evolució? No? Perquè en el moment de treballar amb el distribuïdor tenim que veure que ell va apostant per nosaltres, per dir-ho d'alguna manera, i quin suport els haurem de donar. Vale?
si no tenim aquestes respostes, no? Com diu el tradicionari, no? El costumari català, i en aquest cas mallorquí, no facis de Pere Mateu, és a dir, no t'hi fiquis. Vale? No us hi fiqueu. Si no teniu clar quin és l'element, heu planificat directament tots aquests elements que ha de contemplar la construcció d'un canal de distribució, busqueu vies alternatives, o si voleu anar sense planificació, fes-ho mica en mica. Vale? Perquè els riscos són importants i les inversions que tindreu que fer són importants i els esforços són importants. Vale? Bé, òbviament, tota la fase d'avaluació del canal de distribució ens redueix la incertesa cap al fracàs. Vale? I ara passem a la següent fase. No? Hem fet tota la part de planificació i a partir d'aquí ara som-hi. No? Tenim clar on tenim que anar, quants volem, de quin perfil, de quina manera. No? I ara anem a fer la construcció real d'aquest canal de distribució. Vale? És tota aquesta part que és la part del reclutament, que nosaltres esmentem de reclutament del canal de distribució. Aquest reclutament, què és? Som-hi, ens hem de posar a treballar. I ens hem de posar a treballar de forma proactiva, perquè la captació i la construcció d'un canal de distribució és una acció proactiva de captació de clients. O sigui, els distribuïdors no apareixen d'una forma, per dir-ho d'una manera, natural. Saló, que tu tinguis, repeteixo, un producte molt, molt diferencial, molt, molt disruptiu i que no n'hi hagi cap en el mercat i n'hi hagi una demanda molt elevada per part del consumidor final. Si no és així, és una tasca d'anar planificació i tasca proactiva de comercialització. Sí que us proposaré un altre tema, quan n'hi ha mercats molt saturats, un altre enfocament que podem fer i a nosaltres amb clients ens ha donat resultat. Però no oblidem això, eh? És a dir, és captació proactiva i amb una visió de desenvolupament de negoci. Vale? Què hem de fer per reclutar? No? Òbviament, s'ha de comunicar que estem cercant canal. La gent ha de cercar perquè si algú tingués una voluntat d'incorporar en el seu portfoli de productes un distribuïdor, doncs tenim que establir, no, aquesta comunicació, que ho sàpiguen. Escolta, estem buscant possibles distribuïdors, tal. Bueno, doncs si el nostre producte no, és un producte càrnic, doncs ho publiquem, no, doncs a les revistes sectorials, ho puguem en aquells mitjans on la gent ho pugui veure que estem cercant. A fires, en esdeveniments, en congressos, a fires, missions que fem amb acció, totes aquestes elements són de comunicació de que cerquem, no, possibles intermediaris. Per tant, això s'ha de conèixer. Però els hem d'anar a buscar també, no? I hem de participar, i hem de conèixer gent, i hem de treballar per poder-ho aconseguir. Quines altres opcions podem fer, òbviament, no? Si tenim aquesta capacitat de fer una publicació, una comunicació en els mercats, en el gran media, no? En el mass market, i fem un producte que tingui una generació de demanda important, doncs això, no, és important, no, que llavors el distribuïdor se t'apropa perquè veu que té recursos i això li accelera la venda. Vale? Igual que el punt 5. No? És a dir, si nosaltres volem, no, per exemple, anem a un canal especialitzat que vagi al canal de restauració, no, i volem obtenir que n'hi hagi un distribuïdor i el distribuïdor, doncs, no et fa cas, doncs, tu pots fer, si tens els recursos, contractar una força de vendes que t'introdueixi el producte i que t'agafi una quota de mercat en tots els restaurants que n'hi hagin de menú i a partir d'aquí generar un creixement de quota a través d'aquesta força de vendes que tens llogada i a partir d'aquí el distribuïdor, quan vegi que tingui aquesta quota de mercat ja dintre del mercat, voldrà negociar amb tu la incorporació del teu producte dintre el seu portfoli, amb la qual tu ja tens al canal una opció de canalitat. No? I, òbviament, hem de pensar que hem de fer també una activitat de venda proactiva one-to-one, doncs hem d'anar a veure aquests possibles distribuïdors que tenim. Hola, què tal? Soc un productor de vi, d'oli, de no sé què, i voldria col·laborar en que em distribueixis els teus productes o volem treballar amb vosaltres, això. Això el que te generarà, doncs, és un procés comercial que generarà una sèrie d'acords per poder desenvolupar. Vale? Òbviament,
tot això el que ens genera, no? És a dir, totes aquestes accions que al final tindrem que seleccionar els distribuïdors, perquè clar, no només anirem a un, sinó que, òbviament, dintre dels perfils, possiblement podem tenir diferents candidats, no? I tu imagina't que et diuen dos o tres que sí. Ostres, doncs tindràs que escollir en funció de la teva estratègia planificada, doncs de capil·laritat, de perfil, de condicions, doncs tindràs que decidir i seleccionar entre uns que sí i uns que no. O si fas aquesta campanya de mass marketing i se t'atancen 5, 6, 7 per un territori determinat, doncs tu tindràs que definir quins se seleccionen si no. I, òbviament, el darrer punt de l'activitat de reclutament és el tancament d'acords. Vale? La proposta de valor té que estar assignada, s'han de signar els contractes amb totes les condicions, amb tot el nivell, no?, de possible de marc de relació que has de mantenir en el temps amb aquest distribuïdor. I aquí hi ha elements d'exclusivitat, nivells de promoció, nivells de màrqueting, d'inversions, de facturació, d'implantació, de donar alta de productes, de subministrament, bueno, tota una sèrie de qüestions que tenim que treballar. Però hem d'arribar a poder fer-ho i fer-ho d'una manera clarament formal. ¿Vale? Següent fase, no? Ara tenim els acords signats amb el distribuïdor. No? Coneixeu aquest vídeo de quina cançó és? Algú la coneix? M'ho dieu pel xat si algú la coneix? Bé, ningú la coneix. És una cançó de la Jennifer López que diu que es diu El Anillo. Si mireu el vídeo, és molt xulo. El vídeo i la cançó té una certa gràcia. Però bueno, el que és la cançó, n'hi ha una frase que diu El Anillo pa' cuando, Carme. Gràcies. Quim, gràcies. El Anillo pa' cuando. Amb els distribuïdors passa igual, no? Tu signes un acord, però dius El Anillo pa' cuando. ¿Vale? És a dir, quan comences, no? Hem d'estar molt a sobre del distribuïdor, hem d'activar-lo, no? Perquè l'anillo pa cuando, quan comencem a desenvolupar aquest negoci de forma activa, no? I per això se'n diu l'activació del canal, no? Òbviament, n'hi ha fases d'activació comercials, no? La integració de sistemes administratius i de logística, un pla de llançament, perquè s'ha de fer un pla de llançament del producte, eh? S'ha de fer un pla de comercial, de posicionament en els lineals del producte, promocions, vale? Accions de generació de demanda, tot això s'ha de començar a treballar, estan a l'acord, però som-hi, treballem, el anillo pa cuando, vale? Pla de vendes, hem de fer un pla de vendes, vale? I aquests acords, no? I aquest llançament, i aquesta activació, i aquestes promocions que podem anar, si anem a gran distribució o a supermercats, tenen que tenir un seguiment acurat per part nostra, no? És a dir, tenim que posar recursos, que vegin que les promocions es compleixen, que els productes estan als lineals, que estan on tenim que estar, que els compromisos es compleixen perquè ens costen diners, perquè és inversió, no? Perquè tot això té que ser una realitat. Perquè si no es fa una activació, vale, correcta, al distribuïdor no li interessa perquè no hi ha rotació del producte. I si no hi ha rotació, no hi ha venda i no hi ha marge. Vale? Per tant, tenim que tenir-ho molt clar. Que hem de posar uns esforços molt importants de que la realitat de l'acord de distribució sigui una realitat. Perquè el que es fa als despatxos no sempre succeeix en els punts de venda. I més amb la distribució, amb la gran distribució. Vale? Per tant, hem de pensar que això, com a productors, ho tenim que treballar d'una manera proactiva, no? I hem de fer-ho que agència. I si anem a un majorista, igual. I si anem a qualsevol majorista del perfil de Mercabarna o d'altres merques d'aquest nivell, hem de veure que els productes nostres estan exposats de la manera que tenen que estar exposats per poder vendre. Per tant, hem de fer visites a les botigues, hem de mirar-ho, hem de controlar-ho, hem d'animar-ho, hem de... Vale? I això és responsabilitat del productor i del fabricant. Vale? Què pot passar si no fem una bona activació del distribuïdor? Quins són els problemes que podem tenir? No? Òbviament que ens hagin signat un acord de distribució per protegir, no?, que no s'hi fiqui un nou producte, un nou distribuïdor, en una categoria que ja estigui comercialitzant el distribuïdor. No? Llavors et diu...
Això són amb distribuïdors, no? Escolta, jo no s'ha venut, no m'han vingut a demanar, no? És la típica excusa que et donen, no? És que no t'han vingut a demanar, és que hem de fer esforços per activar-ho conjunts, perquè això ho hem pactat, perquè el teu producte, pel nostre producte surti com a fabricants, no? Perquè faci un exercici de protecció d'un territori determinat o d'un perfil de clients determinat pel producte que està venent i no introduir l'altre i que no se li posi un altre possible distribuïdor a vendre amb els seus clients. Vale? Per tant, això és un element que ens pot perdre un exercici, no? També, si no fem una bona activació dels acords, ja us ho he dit, la xarxa comercial del distribuïdor, òbviament, no pot estar incentivada per la promoció del nostre producte, no? Si és un distribuïdor, per exemple, de begudes, que volem introduir una beguda determinada, espiritosa, amb un canal, amb un perfil de no sé què, bueno, doncs tenim que veure que els venedors, no?, que van a visitar doncs els bars, els restaurants o el que sigui, tinguin en el seu portfoli de productes uns incentius suficients, vale?, perquè facin aquest impuls i aquesta promoció del nostre producte. És a dir, la rotació del producte, vale?, no és l'adequada perquè no té l'impuls de comunicació, de màrqueting, de promoció. Per tant, si no fem aquesta activació com la volem que fer, al distribuïdor no li interessa. No li interessa tenir referències, no li interessa tenir magatzems plens de producte que no ven. No li interessa, per tant, l'activació és molt important, no? I, òbviament, hem de veure, no?, quin és el nostre posicionament dintre el seu portfoli, que té que ser interessant per ell. Vale? I aquí, òbviament, bueno, tenim que estar molt a sobre del canal que faci tot això, que sigui una realitat els acords que hem agafat de la distribució. Vale? La part de fidelització, vale?, amb un distribuïdor difícil, ja us he dit que un canal de distribució és la gestió contínua de la infidelitat per part del distribuïdor, vale?, és una gestió, no?, que hem de fer nosaltres de manera proactiva, de créixer, que el nostre producte creixi a la categoria que no estem dintre d'ell i que de la seva part de la facturació sigui un element important del seu negoci. Quan més, no?, estem dintre d'aquest, no?, quota de mercat interna del distribuïdor, més possibilitats tindrem, no?, d'exigir i d'arribar a acords de més valor o de més exigència amb aquest distribuïdor, vale? Però tenim que tindre-ho. Què podem fer per generar aquesta fidelització del distribuïdor? Home, fer-li, per exemple, no?, activitats de generació de demanda en els consumidors i que s'adrecin cap al distribuïdor. Els distribuïdors, en general, si nosaltres establim, no?, unes regles del joc, no?, que les mantinguem i que respectem aquestes regles del joc que hem mantingut, si són territorials, si són de condicions, si són per perfils, de que no fem venda directa, si hem definit no fer una venda directa amb un perfil de clients que tinguin ells. Tot això, vale?, a ells els dona molta seguretat de tenir un productor o un fabricant que respecta el seu negoci. Vale? No sempre és així. Vale? Realització d'accions exclusives de màrqueting, no? És a dir, escolta, farem una campanya per tu, per a aquests clients, d'aquesta manera, les cofinanciarem de manera conjunta perquè tu puguis tindre un millor guany. Vale? I tot això vindràs d'avingut perquè tu creixeràs amb la venda dels nostres productes, però la teva notorietat continuarà, o fem una campanya de màrqueting digital conjunta, coses d'aquest estil. No? També coses que fidelitzen, és a dir, ostres, ajudar-lo, per exemple, a construir, no?, un sortit, que igual el tinc complert, no?, pues ajudar-li a completar el sortit del producte que li falta. No? Pues escolta, nosaltres l'ajudim, o el fabriquem conjuntament, o busquem qui li pot subministrar aquest d'allò, òbviament a través nostre, però perquè ell tingui aquest sortit incomplert i pugui donar tot als seus clients una categoria sencera. No? També, després n'hi ha una part emocional i una part de personal entre les persones que s'ha de construir també, no? És a dir, tot allò que té a veure amb la gestió del sentiment de pertinença amb un canal de distribuïdor. Segur que vosaltres heu reconegut o heu vist, no?, les convencions de distribuïdors de tal marca, la convenció de distribució de el que sigui, no?,
que fan és una gestió de les emocions i del sentiment de pertinença. Si nosaltres, home, igual no tenim una estructura per fer una convenció, però podem fer alguna acció que ajudi que emocionalment les persones estiguin connectades d'una manera intensa amb la nostra marca. Al final és que les segueixin, que la sentin com a pròpia. Vale? Llavors la gent ho impulsa d'una manera diferent i no escolta possibles opcions d'altres fabricants. Vale? Si no tenim una bona fidelització, quins problemes podem tenir? No? És a dir, la rotació no desitjada de distribuïdors, perquè al final aquesta infidelitat que dèiem continua. No? Llavors, això ens obliga a nosaltres a fer esforços continuats de reclutament de distribuïdors. Vale? I això és un esforç costós, sobretot costós, i de desgast, no? Perquè cada vegada que has de posar en marxa un distribuïdor has de fer unes inversions i econòmicament no és desitjable. Vale? Si no tens, no, una bona xarxa de distribuïdors fidelitzada, vale, el que no tens, no assoleixes, són quotes de mercat sostingudes en el temps. A mi això et fa, com a productor, et dona feblesa. Vale? Per tant, nosaltres considerem que hem de treballar, no, doncs aquesta gestió de la fidelitat del distribuïdor per mantenir les quotes de mercat dintre dels consumidors finals. I, òbviament, tot això ens genera pèrdues de facturació i temes econòmics importants. Vale? I la darrera fase, no, de la construcció del canal de distribució és el del desenvolupament. És a dir, és allò que els distribuïdors, no, per dir una manera, ens sentim tan units que ens estimem. No? Llavors, a partir d'aquí, fem projectes de creixement de forma conjunta amb el nostre el productor i el que és el distribuïdor. Fem projectes perquè la sintonia i el negoci comú és prou important per fer coses que van més enllà d'una manera conjunta. Coses com què? No? És a dir, generació conjunta d'un nou producte, el distribuïdor té clar una cosa que necessita i nosaltres ho fem amb ell i això, no, vincula d'una manera excepcional la nostra relació i el seu compromís amb nosaltres i el nostre mal d'ells. No? Desenvolupem nous nínxols de mercats molt determinats, que no arribava a ell, li ajudem, ell ens ajuda, en fi, sinergies d'aquest estil. El que deia una de les persones que al principi treballava, que ha fet un comentari, és el desenvolupament del partner. No? Va més enllà de lo que és una pura relació transaccional. No? Ja tenim negocis conjunts. No? Desenvolupem equips de treball conjunt. No? Nosaltres posem equips dintre, per exemple, no? Equips dintre de casa seva. No? Ell pot enviar persones per als nostres projectes d'I+D. Vale? Podem establir infraestructures comunes, no? Que poden ser a nivell societari o a nivell de compartir. No? Jo tinc un espai, tu me'l gestiones. Bueno, acords d'aquest nivell, però del compromís per amb dues parts. Per tant, aquesta és la part més difícil de construir amb un distribuïdor, però no impossible. Hem de treballar-la. Vale? Si fem un resum, porto vora ja una hora i mitja quasi parlant. Vale? Si fem un resum de com construir, no? Com desenvolupar un canal de distribució, vale? Primer, és una... La construcció d'un canal de distribució és una decisió estratègica que, sota el nostre punt de vista, exigeix una profunda fase d'anàlisi, de reflexió i de desenvolupar tots aquests elements que us he comentat a la fase d'avaluació. Podem, no? I dintre d'aquesta fase, podem desenvolupar el que és l'omnicanalitat. Vale? És a dir, tenir diferents canals per al nostre producte i a partir d'aquí els tenim que gestionar de manera diferent. Canal de distribució sempre és una estratègia a mig i a llarg termini. No podem esperar resultats de funcionament d'un canal amb un exercici. Tenim que fer terminis més elevats. Si un canal de distribució no funciona, la culpa no és del distribuïdor, la culpa és del productor. Per tant, siguem capaços i tenim que ser molt humils amb aquesta reflexió. És a dir, si el canal no funciona, revisem quines són les nostres polítiques de distribució, quin és el nostre producte, quina és la nostra proposta de valor, quines són les nostres decisions, perquè els canals
tenen que estar traccionats a tots els nivells i controlats a tots els nivells, encara que siguin de diferents estadis, per part del productor o del fabricant. El distribuïdor és reactiu, per tant, el desenvolupament del seu negoci l'hem d'assumir com un desenvolupament del nostre negoci. Per tant, nosaltres som tractors del negoci del distribuïdor. Podem tenir també els distribuïdors, no?, en diferents fases. Podem estar en un territori reclutant i en un altre fidelitzant. La nostra gestió té que estar en identificar en quin estadi està cada un dels distribuïdors i gestionar-los d'una manera adient en funció de cada una de les fases que estiguin. Recomanable desenvolupar un equip especialitzat en el desenvolupament de canal. Vale? I l'objectiu final, no?, de tota estratègia de distribució de canal és que generin, no?, i que desenvolupin i que impulsin el nostre producte d'una manera sostinguda en el temps per guanyar aquesta quota i la recurrència a la nostra facturació. Vale? Darrer punt, vale? I donant compliment al timing que ens hem pactat amb el projecte. I això sí que és un element que vull compartir amb vosaltres i a partir d'aquí podem discrepar d'aquesta proposta. La meva opinió sobre el futur dels canals de distribució en el sector alimentari i d'alimentació està aquí. És a dir, jo crec que en un termini no massa llunyà, els consumidors farem les nostres compres a partir dels assistents de veu i els grans distribuïdors, les grans cadenes de distribució, tindran que competir amb els grans amb les grans plataformes digitals. I això és un repte pels productors. Si teniu capacitat o teniu... Jo us recomanaria que comenceu a explorar el com ens podem relacionar amb aquestes plataformes digitals i aprendre com tenim que treballar perquè quan arribi això a ser una realitat, estiguem preparats i puguem donar, no?, resposta de manera fàcil, eficient i amb intel·ligència en aquestes plataformes que seran les que subministraran els aliments de manera recurrent a tots els nostres domicilis. Gràcies a tots per la vostra atenció i, si us sembla, Eva, obrim el torn de preguntes. Primer de tot, gràcies, David, per tota la informació que has compartit. Vull recordar a tots els assistents que els enviarem a la teva ponència, el teu PowerPoint, perquè crec que pot ser de molta utilitat, la veritat, perquè és com una guia molt pràctica de quines reflexions han de fer abans de posar-se a caminar, no? Quines preguntes ens hem de fer abans de trobar aquest distribuïdor que ens pugui interessar. També recordo que teniu el xat habilitat per fer les preguntes. Ara sí que podeu escriure el que... Mira, ara ja comencen a arribar les preguntes, David. No sé si tu les estàs veient, oi? Sí, a veure, en Quim em pregunta. Tenim decidit quins distribuïdors volem, d'acord? ¿Vale? Com els localitzem? Com aconseguir contactar-los? Vale. Com els localitzem? A partir d'aquí n'hi ha una gestió de cerca de dades a partir de base de dades. Es poden trobar, no?, qui són, o sigui, qui són i on estan. Vale? I tota la part de... Bueno, i és la manera de localitzar-los. Jo tinc aquest perfil, vull aquest perfil. Normalment tots estan sobre UCNAE i a partir d'aquí com els... qui són, no? Jo els tinc llistats i tinc llistat. Qualsevol llistat de base de dades d'empreses, no?, tenen un 30 o un 35% d'errades, tant d'identificació per part de l'empresa dintre la base de dades com l'empresa de base de dades de desactualització. ¿Vale? Amb aquest prisma tenim que treballar. I com aconseguir contactar-los? Això, depenent del perfil, jo us recomanaria és que si feu una opció d'un a un, doncs teniu que accedir d'una manera de venda personal, establint un procés de venda personal, si és així, no? És a dir,
Al final, tu has de trobar la persona que compra la teva categoria de productes. LinkedIn és una eina que et pot facilitar molt, molt, molt el contacte amb les persones, vale? Amb els professionals, amb les persones que puguin decidir sobre la teva decisió. En l'altre mòdul que vam treballar amb el Prodec, i suposo que el pots recuperar, doncs vam trobar que, per exemple, no? El Sorli, si fos això, no? El bon preu, a l'esclat, no? Surten identificats els compradors de carn, de peix, de no sé què. No? És una manera de manera de contactar-los. T'he contestat, Quim? En tot cas, bueno, mentre us aneu animant a fer les preguntes, David, a mi se me n'acut una que probablement també, segurament és una mica el dia a dia que poden tenir les persones que ens estan escoltant, que és la resolució dels conflictes amb el distribuïdor. Tu parles d'infidelitat, no? Vull dir que és molt, molt gràfic quan parles d'això. No sé, tu tens molta experiència. Ens podries explicar quins tipus de conflictes són més recurrents i com els podem resoldre? Els conflictes que hi ha amb els distribuïdors, els principals n'hi ha de dos, bàsicament dos. Vale? Que el productor faci una venda directa en els seus clients o en el seu territori, vale? I tot això genera de dir, ostres, m'estàs traient un negoci que has pactat amb mi, o que un distribuïdor entri en un territori d'un altre distribuïdor. Vale? Bàsicament aquests són els generals que n'hi ha. No? Amb una distribució, a veure, no amb un format, no? De gran distribució, perquè aquí sí que tenen les botigues posades i tothom veu. Sí que n'hi ha un conflicte a nivell de condicions o de campanyes, poden haver-hi. No? Jo crec que la millor manera és tenir sempre les regles del joc de la distribució molt clarament definides, definir com productor a quins clients vas directament i a quins clients li deixes el canal i respectar-les d'una manera clares. I si un client se t'adreça directament i és un client que per perfil el té que gestionar el distribuïdor, doncs lliurar-li al distribuïdor i dir-li, escolta, aquesta persona, aquesta entitat t'atendrà correctament perquè és el distribuïdor del territori, de la zona, en fi, del perfil que volem. Jo crec que aquest és la millor manera. Com podem obtenir informació del que fa la nostra competència per tal de no fer-nos nosa ens uns als altres? El negoci de la fuita, concretament les cireres, a través d'uns clients que van i venen d'un proveïdor a un altre. Bueno, a veure, la informació de la competència, això la podem obtenir en funció si el majorista, no? o les possibles empreses dintre del majorista, no? El Mercabarna, et poden donar quina és la informació i quins són els acords que tenen si tu tens una bona relació personal amb ells. Òbviament, hola, què tal? Dime lo que haces con la competencia, no t'ho diran, però si tu generes un nivell de complicitat, les persones ho diuen. Això és la part, per dir d'una manera informal, que es pot treure, els comercials tenen molta informació, generen algun tipus de relació que va més enllà de la purament professional i es pot tenir informació d'aquesta manera. No? L'altra manera és a dir, és contractar, no? Un estudi de mercat on s'estudien competidors i a partir d'aquí, doncs, òbviament, es dona resposta les empreses que fan et donen condicions d'una manera o altra. Home, la fruita normalment, no? És a dir, el que nosaltres sabem, no? És que és un mercat, no? Una mica, per dir-ho d'una manera especulatiu, bé, en funció de la capacitat de producció, els majoristes o els d'allò necessiten producte i si tu no pots subministrar o no pots tenir, doncs, bueno, poden comprar altres proveïdors. Vale? I després n'hi ha tot el que és la part del dia a dia, del preu del dia a dia. Jo crec que aquesta és la millor manera. Però sempre van, o sigui, els acords que tenen tant els majoristes com les grans cadenes o les cadenes, no? Van més enllà d'una pura relació de preu diària. Per tant, hem d'esbrinar-la i hem de treballar-la o a través de la xarxa comercial o dels agents comercials, o a través d'una companyia, de quins són els acords que tenen, perquè hi tenen. Vale? A veure, més preguntes.
En una mateixa zona és millor tenir un o molts distribuïdors per evitar conflictes, el Rudolf. Depèn del número, el que dèiem, amb la capil·laritat òptima. Depèn del consumidor, el número de consumidors finals que tu tinguis i de l'abast que pugui tenir un distribuïdor. Si un sol distribuïdor només pot donar servei, no? O pot subministrar productes amb una determinada població, doncs llavors posa més. Vale? Doncs el territori, no? Doncs jo què sé, no? Osona, no? D'Osona cap amunt uns i d'Osona cap a baix a l'altre. Vale? Si pot donar cobertura a tota la comarca de l'Osona, per posar un exemple, no? jo us diria, llavors, arribar a acords que arribin a la xifra de vendes que tu necessites. Vale? Perquè si no t'agafen tota l'Osona i només fan Vic. Vale? Bueno, no, però s'ha d'anar a Viladrau, s'ha d'anar a Taradell, s'ha d'anar... No? I has de treballar a tots els pobles, perquè a tots els pobles es venen els productes que jo vinc. Vale? L'Eva, els distribuïdors han de ser exclusius? Jo crec que són exclusius amb la mida que han de ser exclusius amb la mida que ells es comprometeixen amb tu. És a dir, si tu agafes, com és un joc d'infidelitats, jo crec que com és un joc d'infidelitats, doncs les infidelitats venen per en dues parts, no? Si ell et demana una exclusivitat, s'ha de comprometre amb un negoci determinat. Si no hi ha aquest compromís, no hi ha exclusivitat, perquè si no m'ho vens tu, m'ho tindrà que vendre un altre, no? És a dir, nosaltres necessitem, no? Per exemple, amb clients que tenim, no d'alimentació, però que poden ser similars amb els vostres, no? Amb comerciants de roba o de marques de roba o de marques de calçat, el comerciant no vol tindre la mateixa sabata amb un altre comerç, no? El competidor seu, ja, bueno, però tu em compraràs el nivell de producte que jo necessito, no? Doncs jo necessito vendre el producte. No et mantindré una exclusivitat si tu no em dones negoci. Per tant, això s'ha de treballar així. Sí, la distribució, el canal de distribució no requereix esforç, treball, capacitat negociadora i capacitat, sobretot, de planificació i d'anàlisi continu. Bé, gràcies. Més preguntes que voleu fer? Sí, ens pregunten, David, si podem externalitzar el tema comercial i quines empreses són. Abans has comentat, no?, la possibilitat de fer, de llogar Sí que n'hi ha, a veure, aquí n'hi ha dos models, vale? N'hi ha forces de venda per fer actuacions puntuals, no? Hi ha forces de ventes que poden ser, no? Per una banda, que seria de desenvolupament d'impuls del nostre producte, vale? I hi ha el que se'n diuen les tax force, i ara no recordo cap companyia que us pugui donar una marca, però si teniu molt interès la cercaré perquè les tinc segur per aquí per ordinador. Vale? Que llavors el que fan és llogar venedors per impulsar el producte. I després les empreses de merchandising, no? Dels merchandisers, que el que fan és primer revisar que el producte estigui al lineal d'una manera adequada, que cuidi que s'excompleixin els acords que hem pactat a les centrals de compres, i aquestes són molt importants, i que també impulsen a vegades canals de conveniència o botigues més petites, no?, de comerç independent, i que fan aquesta tasca, no? Combinen aquestes dues opcions, no? Per tant, sí que es poden subcontractar. Aquest és un model. I l'altre model és de l'agència comercial. Jo crec que l'agència comercial tenim que considerar-la com un distribuïdor. Per tant, no hem d'agafar la mentalitat aquella antiga que n'hi ha, de dir, home, a sobre que ven el meu producte, a sobre li haig de pagar comissió. No, no, això desterrem-ho ja. Això ja estem en una altra època. Una agència comercial són persones que visiten petits comerços, no?, que impulsen el nostre producte, que fan màrqueting, i a més, no?, de cobrar una comissió, vale?, per la intermediació, no?, per la venda del nostre producte, hem de treballar que ells se sentin propers a nosaltres, hem de fer-los accions de fidelització, vale?, perquè sentin aquest sentiment de pertinença. En fi, tenim que fer tot un seguit d'accions perquè aquest equip, no?, de venedors que són d'una altra empresa, que són agents comercials, impulsin el nostre producte d'una manera
important. La Montse diu, no hi ha entès el, per què el culpable no hi ha entès per què el culpable sempre és el productor. Sí, perquè la responsabilitat del desenvolupament del canal és el productor. És a dir, òbviament, no? És a dir, sí que pots trobar, no, doncs un distribuïdor o una empresa distribuïdora que no. Possiblement, Montse, això que he fet és una maximització, i amb aquest marc vull fer aquesta afirmació i aquesta aclaració, no? És a dir, nosaltres som responsables de que els canals funcionin perquè partim d'una definició de que són una empresa reactiva que només compren de lo que nosaltres, de lo que els clients els hi demanen i que ells tenen un negoci financer. Vale? Per tant, sota aquest paradigma, no, nosaltres som responsables de generar la demanda en el consumidor, de controlar que els acords es compleixin, de que facin el que s'han pactat en fer-ho. No? Per tant, això fa, vale, que nosaltres tinguem aquest sentiment de responsabilitat. Tenim que treballar perquè això esdevingui una realitat. A l'acord de distribució no podem signar un acord de distribució i marxar cap a casa. Els acords de distribució, si no s'impulsen, no es treballen, no es gestionen, no estem a sobre d'ells, no funcionen mai. Salvo que siguis una marca que per càstig et comprin. Vale? Vale. Com és que els majoristes estan més interessats en marca blanca que en la marca pròpia del productor i com ho podrien revertir generant marca? És a dir, per què Boyo és Boyo? Perquè ha construït una marca. És a dir, la gent compra Boyo perquè té uns atributs reconeguts de qualitat del meló. I ja està. És a dir, ells voldran comprar marca quan les cireres Camats siguin reconegudes, quan la gent no demani cireres, sinó demani Camats. I això és inversió. Dóna'm un quilo de Camats, si aquesta fos la vostra marca, que per el que poseu aquí, no? És a dir, aquest és el repte, i això és inversió. Inversió en comunicació, inversió en diferenciació, i després a l'hora de producció, òbviament, alinear que la producció estigui alineada amb els atributs que tu comuniques en els teus clients. Gràcies, Carme. David, esperem a veure si algú més s'anima a fer preguntes. Estem tenint moltes preguntes. Una de les... està molt interessant aquesta aportació de futur que ens has fet, no?, dels assistents, no?, com un nou canal més. I això també ens fa pensar, no?, hi ha canals, sí, hi ha distribuïdors dintre del canal digital. Què en podem aprendre de tot això? A veure... Els canals digitals també tenen el canal digital en concepte, no? La via digital té els seus canals de distribució, no? És el concepte del marketplace, no? I dintre l'alimentació hi ha també marketplaces, no? Jo n'hi ha, per exemple, no? Us dic tres, no? Gastrocampo, no? Que jo crec que el Prodeca ha fet alguna col·laboració en Gastrocampo, a Correos Market, Menta. És a dir, són canals de venda de productes digitals que el que fan és intermediar a través d'un canal digital. Per tant, la mentalitat de tracte amb aquestes plataformes és la d'un canal de distribució. És a dir, nosaltres tenim que capturar, no?, l'interès del responsable d'aquest marketplace, arribar a una proposta de valor, gestionar el màrqueting que tenen ells, mesurar les inversions, fer les promocions, vale? I fer que sigui una realitat el que nosaltres volem. No? És a dir, si vosaltres doneu en aquests tres, per exemple, no? Feu doncs, qualsevol recerca de productes que tenen i dels assistents, bueno, jo crec que tots els tenen. Vale? Per tant, tu has de competir per al market share d'aquest marketplace, no? I arribar a acords de subministrament, logístics, i has de... I a cada país n'hi ha els mateixos, n'hi ha marketplaces, per tant, has de fer tota una planificació, no?, de quins marketplaces vols, amb quin perfil, amb quines condicions, on se'ls vols, quines condicions els hi faré, tot igual. Vale? És a dir, el canal digital no és diferent que el canal transaccional, l'únic que canvia és la via de comunicació i que
en general només tenen un parell de nivells, no? És a dir, tenen, està el productor, està el marketplace i està el consumidor. Rarament tenen diferents, més canals. Per tant, s'ha de treballar amb la mateixa concepte i amb la mateixa professionalitat. Com creus que l'Emma, gràcies Emma per la pregunta, com creus que una empresa petita de fruita pot competir amb un volum gran amb una comercialitzadora de fruita? És a dir, creus que actualment els canals de distribució estan buscant productes més artesanals i de proximitat? Quina creus que és la tendència? Molt bé. Intento donar-te resposta. Creus que una empresa petita pot competir amb volum amb una gran comercialitzadora de fruita? Òbviament no. És a dir, perquè n'hi ha una capacitat de subministrament limitada. Per tant, has d'anar, és a dir, com petit productor, has d'anar a desenvolupar el canal de distribució, de gran distribució, Carrefour, jo què sé, Alcampo, Eroskis i tal. Home, la meva recomanació, primer, que no, segurament serà molt difícil que puguin acceptar-te els teus productes i et donin una fitxa de proveïdor, perquè no tens la capacitat de subministrament a les seves 1.000 botigues o 1.600 botigues d'una manera sostinguda en el temps i durant l'any. Llavors, no és així, no? Llavors, si vols subministrar en aquest perfil de clients, tindràs que associar-te, doncs, amb una comercialitzadora, vendre-li amb una cooperativa, amb un element. Va. Això vol dir que no els hi puguis vendre? No. És a dir, ells fan jo què sé, no? És a dir, la setmana de la, recordo, dels territoris, no? La setmana catalana de la fruita catalana a Badajoz. Aquí sí que tens oportunitat perquè és un subministrament molt concret, no? I molt determinat, amb un període molt determinat, i la teva capacitat productiva té que anar allà. Però aquest té que ser el teu enfocament. És a dir, hòstia, jo vull entrar en aquesta part perquè jo no puc subministrar de continu, no? 2 tones diàries, vale? Distribuïdes a 1.600 botigues a tota l'estat. Si aquest és el concepte de petita productora, vale? Bueno, busquen més artesanals o de proximitat? Això, com diuen els gallegos, depèn. Vale? A veure, jo crec que n'hi ha una part de la població, vale? Que sí, que busca producte artesanal, producte de proximitat, i n'hi ha canals molt determinats, vale? Molt especialitzats i distribuïdors que estan treballant en aquesta línia, que els has d'identificar, has de definir el perfil, has de buscar la capilaritat. O sigui, el procés és el mateix, vale? Però hem d'anar a productes, a canals que tinguin per aquesta llavor, aquesta singularitat. Vale? Però després n'hi ha, clar, és a dir, però aquests productes artesanals i de proximitat tenen un preu diferent al que pot oferir la gran distribució. Bueno, sempre n'hi hauran clients de preu i sempre aniran clients de valor, per dir-ho d'una manera, de producte de qualitat. Doncs per tant, hem d'anar a treballar aquí. La tendència quina és? Jo crec que la tendència és que el nicho de proximitat i artesanals creixerà, però que no serà universal. És a dir, al final, al fer una compra, si tu tens una família d'un parell de criatures i tens una situació laboral actual com que n'hi ha, el que saps és de donar-los de menjar. I mal que ens pesi a molts dels productors o de la gent, Mercadona, per 120 euros setmanals, dona de menjar una família de 4 persones. I això no es aconsegueix amb un Veritas. Per tant, sempre n'hi haurà elements, no, que vagin a totes dues situacions. No? Per tant, creixerà? Sí. Però no, allò. Però no crec que sigui una opció massiva. Vale, aquesta està la Montse. Estaria bé que aquestes superfícies anessin agafant petits productors, sinó que tots hem de ser grossos? No heu de ser grossos. El que passa és que al final ells capturen, Montse, el que és on van els consumidors a comprar. Llavors n'hi ha molts compradors que en aquest moment no van al petit comerç o al comerç de proximitat. Llavors, es concentra tot per als hàbits de consum i els hàbits de vida de les persones, doncs ens concerten en uns espais molt determinats o a través d'un canal digital. Si mirem les xifres de compra a través de canals digitals, òbviament, ja arrel de la pandèmia, ha crescut molt. Vale? Per tant, qui guanyarà? El que tingui
òbviament, o es menjarà una part del pastís important, aquell que tingui, per exemple, unes capacitats de venda digital molt, molt important. Hi ha mercat per poder distribuir empreses que serveixin menjadors de grans col·lectivitats? Clar que sí. Clar que sí. El que passa és que si tu vas a subministrar empreses de grans col·lectivitats, entres en un nivell de gestió diferent. És a dir, ells per cada menú tenen que obtindre una rendibilitat pel preu que els hi paga, doncs, o la Generalitat o l'empresa que sigui. Les grans col·lectivitats o les escoles, en fi, la col·lectivitat que sigui. No? Això fa que tu entris, no?, també en un nivell de negociació, però més que un canal de distribució, això seria una gestió de grans comptes. No? Escolta, hem de parlar amb Ser Unión. Li vull vendre les patates, jo sóc productor de patates, li vull vendre a Ser Unión. Bueno, doncs Ser Unión et dirà, escolta, jo li compro a tal distribuïdor, llavors tu tens que anar cap a aquell distribuïdor. O pots arribar a fer una gestió, si subministres les patates d'una manera contínua i regular a tots els seus punts de venda que ell té i a les seves cuines, segurament t'agafi com possible proveïdor directe. Això és un a un, eh? És a dir, això és un a un. L'educació del consumidor final, pot variar els hàbits de consum. No sé si això farà, Montse, que vagi cap a un consum de proximitat continu amb els volums que els petits productors ens agradaria. Més preguntes? Són i 59, Eva. Sí, jo crec que ja se'ns acaba el temps. Moltíssimes gràcies, David, perquè ja veus que ha generat molt d'interès tot el que estàs dient. Vull recordar-vos això, que tindreu tota aquesta informació. David, tenim una altra sessió pendent amb vosaltres, també sobre vendes, fidelització del distribuïdor. Per tant, aquí no, això no s'acaba aquí. Espero que s'hi informat. No, això no s'acaba, perquè hi ha molt de tema, hi ha molt per parlar, tenim molt per aprendre. A tots els que heu vingut, moltes gràcies per estar aquí. Si teniu algun dubte molt concret, podeu fer-lo arribar a Prodeca a través de consulta@prodeca.cat. És un email que tant el Marc com jo gestionem i si hi ha algun dubte dirigit a en David, li farem arribar per veure si ens pot respondre. I ja està, moltíssimes gràcies i ens tornem a veure. I això sí, molt bona alimentària a tots. David, que avui estem tots amb l'alimentària, molt bona alimentària. Perfecte. I, bueno, gràcies a tots per la vostra atenció. Enhorabona, Montse, per l'educació. Segur que si fem un cas d'èxit, aprendrem també nosaltres de com col·locar aquesta llet a partir de l'educació, sens dubte. Gràcies a tots. Ens veiem a la propera. A reveure. Fins aviat. Adéu. Adéu. Adéu.